Bé, Guillem, molt bon dia i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Per rebre'ns. Primer de tot, una valoració d'aquest primer any. Com ha estat estar a l'oposició del Comú de la Massana? Bé, doncs ha sigut un any de canvi. Com sabeu, jo personalment a la legislatura passada estava al grup de la majoria i aquest any no m'agrada dir-li oposició, sinó més grup de la minoria, perquè realment la nostra feina no és una feina d'oposició, és una feina de construcció, sobretot, una feina més aviat fiscalitzadora de la tasca duta a terme per la majoria, per la corporació comunal. Hem vist que s'ha fet aquesta aturada, aquesta moratòria a la construcció, i a partir d'aquí estem començant amb el procediment de redacció del nou pla d'urbanisme de la Massana, la qual cosa és una oportunitat per poder tenir un futur amb una construcció més sostenible i més adequada a les dimensions i les característiques tradicionals de la nostra parròquia. Quines han estat les mesures que heu proposat per tal de controlar o garantir un creixement urbanístic que sigui sostenible per la parròquia? Bé, de fet, nosaltres seguim el que en el nostre programa electoral també proposàvem, que és precisament aquesta revisió del POUP, que, com hem dit abans, arriba tard al nostre parer, però que ha de ser una revisió del POUP que realment pari en sec aquest creixement descontrolat. Veiem que la Massana en els darrers anys, sobretot, ha hagut un creixement a través de nuclis molt separats dels nuclis centrals, per exemple, amb unes urbanitzacions desorbitades i poc adequades tant a l'orografia de la parròquia com a les seves característiques naturals. I també vam lluitar molt per aquest augment de l'actual 5% al 15% de la sessió obligatòria que han de donar. Breument i a nivell esquemàtic, quins aspectes o quins punts són els que proposeu que es revisin del POUP com a tal? Sobretot aquest augment al 15%, basar molt l'autorització de les noves promocions precisament en els recursos, primer de tot, que puguin arribar a abastir aquestes urbanitzacions, i a partir d'aquí també fer molt un tema que de moment no s'està tractant però que creiem que és molt important i que de fet ja hem vist les conseqüències, que són els enllaços i les vies de comunicació cap a aquestes noves urbanitzacions. Hem vist que l'Aldosa especialment ha estat molt afectada per aquest sentit, perquè hi ha hagut urbanitzacions molt importants amb un trànsit de camions i de maquinària molt important, que ja hem vist que hi ha hagut el derrumbament que va haver-hi al Bosquet, i també ara aquest nou que hem tingut fa pocs dies. Les garanties d'aquests accessos passaran per un possible vial o no? No té res a veure. No té res a veure, no té res a veure. El vial és un anhel tradicional de la Massana que portem molts anys ja, no només ni el nostre grup ni el de la majoria, sinó la ciutadania. Em sembla que en el seu global porta anys exigint, perquè lògicament la Massana s'ha convertit en un cul d'ampolla molt important, perquè clar, estem absorbint tant el trànsit de tota la parròquia d'Ordino com el trànsit de poblacions que han crescut tant com podrien ser Arinsal, per exemple. Per tant, aquest vial ha de servir per descongestionar una miqueta el centre de la parròquia i a partir d'aquí també dur a terme un procediment per poder amabilitzar aquesta avinguda Sant Antoni, que té tantes possibilitats, té un comerç local de proximitat molt atractiu, però que avui en dia queda una mica absorbit per aquest trànsit tan dens que tenim constantment. Ha notat una millora en la comunicació entre la majoria i la minoria? Sí, de fet, pensem que el camí que estem emprenent en les darreres setmanes, els darrers mesos, és més el correcte. Com sabeu, vam fer aquell requeriment al raonador del ciutadà. Va ser un requeriment, i sempre ho hem defensat, a mode constructiu. Mai la nostra voluntat ha sigut anar a més, ni a través de demandes de batllia, ni similars. L'únic que preteníem era que se'n reconegués els nostres drets i també les nostres obligacions com a membres d'aquesta minoria, que això també fos extensiu a la resta de comuns d'Andorra, perquè, com sabem, moltes altres minories també estan patint en aquest sentit, tant de falta de comunicació com de falta de temps per poder tractar els assumptes més importants. Volem treballar una possible modificació del reglament intern de funcionament dels comuns per poder adequar una mica més els tempos que el govern, els comuns tenen fixats per reglament per entrega de la documentació, per les convocatòries als consells de comú,
per donar-nos a nosaltres molt més marge, molta més capacitat d'estudi dels diferents punts a tractar, de poder-hi, si és el cas, fer-hi esmenes, de poder fer propostes i també poder-nos reunir amb el nostre grup per poder aportar entre tots una mica més. Ara, els tempos aquests, la convocatòria del Consell de Comú es fa amb 3 dies hàbils d'antelació, la qual cosa ens dona molt poc. Penseu que els comuns que es convoquen a vegades cada 2 mesos, com marca el reglament, se'ns passa un dels punts de l'ordre del dia és la revisió de les actes. Estem parlant que potser tenim entre 7, 8, 9 actes dels 2 últims mesos de les juntes del Comú. Unes actes que poden arribar a 100 i pico punts cada una. Llavors, entre 2 persones que som amb el temps limitat que tenim, és molt difícil de poder fiscalitzar tota la feina que s'ha fet des de les juntes de Comú i poder demanar explicacions de tots aquells punts que puguem veure més conflictius, potser. Com a tall aclaridor, la via del raonador era la més adient o vau sopesar més vies per tal de donar a conèixer aquesta situació? Precisament vam sopesar aquesta via perquè era una via que els resultats sabíem perfectament que no era un resultat executiu, és a dir, que la carta que se'ns atorgués després al raonador no seria d'imposició, sinó que seria de recomanacions. Volíem actuar precisament això per no haver d'anar precisament a altres vies. És cert que en alguns casos que hem patit aquí al Comú, com per exemple va ser la famosa moratòria, la famosa aturada de la construcció que es va fer per decret comunal, per ordinació, de fet, se'ns va passar a nosaltres, al grup de la minoria, amb menys de 24 hores, quan el reglament, lògicament, marca com a mínim aquests 3 dies hàbils. Això era un cas directament per poder-ho portar a batllia. Què passa? Si ho haguéssim portat, el més probable és que s'hagués bloquejat aquesta ordinació, la qual cosa hagués fet que la construcció aquesta hagués seguit i fins i tot amb un efecte crida a noves futures promocions que s'haguessin pogut incloure. Per tant, nosaltres tampoc preteníem això, sinó que l'únic que preteníem precisament era que el Comú rebés aquesta, diguem-ho col·loquialment, aquesta tibada d'orelles per part d'una figura independent com és la del raonador, per poder entrar en raó amb tots aquests aspectes que nosaltres reclamàvem. Quina és l'opinió que teniu davant el projecte del centre de dia de la Creu Roja? Fantàstic. De fet, nosaltres també és un projecte que duiem al programa electoral, així que el suport és total, el vam votar a favor, lògicament. Per això diem que no som oposició, sinó que som minoria, perquè en molts punts coincidim, amb la majoria és lògic, és a dir, l'administració local, que és un comú, hi ha molts punts que no pots estar en desacord. La demanda d'un centre de dia per part de la nostra gent gran de la parròquia també era una demanda des de feia molt temps, per tant trobem que és molt bona solució, a més està en un indret molt cèntric de la parròquia com és l'edifici dels Arcs, així que tot el suport i esperem que es pugui obrir el més aviat possible. Considera que cobreix adequadament les necessitats? Veurem, clar, estem passant de zero a tenir un centre de dia que era molt recomanable. Segurament aquest centre de dia a la llarga, i esperem que així sigui així, quedi petit, perquè això voldrà dir que té molts usuaris i, per tant, segurament a la llarga s'haurà de mirar una possible ampliació o canvi d'ubicació, però considerem que pel moment és molt bona iniciativa de dur-ho a terme en aquest lloc i, a més, amb la col·laboració com tenim amb la Creu Roja, que és fonamental perquè fan una feina fantàstica en aquest sentit. En un altre ordre d'idees, quina és la seva postura davant de la gestió dels danys de la carretera de Beixalís? Aquí encara estem en situació ambigua. Nosaltres, em sembla que va ser en el darrer Consell de Comú, vam demanar precisament per aquest aspecte, veient si hi havia algun tipus de responsabilitat de les obres que s'estan duent a terme just a sota. Vam veure notícies als mitjans que es deia que no tenia cap relació, que no tenia res a veure i que això es basava suposadament en uns informes tècnics que donaven suport. Un cop feta la pregunta al Consell de Comú se'ns van dir que no, que això no és veritat, que s'està continuant investigant, que s'està demanant més informes per veure realment si s'ha de depurar alguna responsabilitat en aquest sentit. Nosaltres creiem que és bastant evident que quelcom té a veure aquesta construcció. Bé, quins són els objectius de la plataforma Participa?
Bé, Participa, recordem, és que no som ni plataforma, realment Participa era una idea que va sorgir, aquesta idea es va conglomerar amb la candidatura amb Seny, recordem que dins d'aquesta candidatura amb els independents, nosaltres Participa som independents, ens vam unir tant amb Concòrdia com amb PS, com amb la plataforma que ara ja és partit de Som Veïns, i d'altres independents també, amb aquest objectiu comú. Llavors, la nostra idea és que poder seguir treballant en aquest sentit. Veiem que ha estat molt enriquidor poder tenir a dins d'un grup punts de vista tan diversos com els que ens poden aportar tots aquests grups independents i tots aquests partits secundaris, així que ha sigut per nosaltres una molt bona experiència. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer.